Bon dia, buenos días, una entrevista más aquí en la Veu TV. La Veu que et veu, la voz que intentamos dar a todas aquellas personas que creemos que son interesantes para a quien representamos, porque tengo que recordar que son más de 80 entidades las que están apoyando a la coordinadora de entidades y forman parte, aparte de la Fundación Mare Terra, Mediterránea, etc. Esto no todo el mundo puede venir, porque no es una televisión privada ni comercial, a hacer las entrevistas. Aquí simplemente entran las que creemos de las personas o representantes de entidades que interesan a lo que son la ciudadanía. Para eso se creó. Esto es un proyecto social, no es un proyecto para lucrarse. Con todo el respeto a todo el mundo, por supuesto, ¿no? El invitado que tenemos ahora es un invitado que ha ostentado muchos cargos. Yo pienso que es un poco aburrido estar ahora aquí leyendo todo lo que es el currículum, porque ha sido presidente de un partido durante muchos años en Tarragona, ha sido secretario general, ha ocupado cargos durante muchos años en el Parlamento, uno presidiendo comisiones, otro pues presidiendo otras comisiones. Estamos hablando del partido del PP de Cataluña. Y aparte de eso, es una persona muy cercana, porque siempre ha estado, pues cada vez que lo hemos requerido también nosotros, como Federación de Vecinos en su momento, como Mediterránea también, en los premios ONAS, etcétera, etcétera. Es una persona muy cercana aquí de la ciudad de Tarragona y tenía además por los puestos que ocupa y ahora acaba de tener una anécdota muy graciosa, por ejemplo, porque además ostenta el cargo de presidente de una comisión de comercio, y etcétera, pues un poco me lo confunden con un parado, que no está mal tampoco. Con lo que está cayendo, ¿eh? De vez en cuando también es bueno que haya gente parada, con que haya tenido cargos toda la vida. Estoy hablando de Rafa Luna. Rafa, bienvenido a este plató humilde, pero muy auténtico, ¿eh? Muchísimas gracias por la invitación que me habéis hecho y es un placer. O sea, que decir que pues nada, paso la palabra a Dulce María Pallés, periodista y colaborador de aquí de este proyecto. Señor Luna, yo me gustaría tener ocasión de conocer a través de usted el que vostè creu que és que el paper que el PP té o pot arribar a tenir o hauria de tenir aquí a les comarques tarragonines actualment. Bueno, jo penso que el paper que ja té és un paper important, no? El Partit Popular no és un partit nou, és un partit pues, que està a governs d'ajuntaments, de consells comarcals, i evidentment que tindria que tenir un paper més important. El paper més important és tindre més alcaldes, és tindre més regidors, és tindre més implantació al territori. Jo sóc dels convençuts, de veritat, de que Catalunya no és Barcelona, sinó Catalunya és el seu territori. I per això sempre a mi se m'ha significat o se m'ha destacat com un diputat del territori. El que passa és que, veient les circumstàncies en les que ens han portat aquests darrers temps, a considerar que hi ha dues línies, diguem-ne, molt diferents d'actuació en la política, que una és des del punt de vista del sobiranisme, que d'alguna manera representen molts dels socis de govern que vostès tenen a diferents localitats, algunes de les quals fins i tot ara últimament han trencat aquell pacte de govern. La idea és, poden continuar amb dues formacions, m'estic referint a Convergència, òbviament, mantenint aquesta línia d'actuació, ni que només sigui per qüestions locals? Mire, sempre hi ha hagut un tema que és claríssim. Jo, quan vaig estar 13 anys de secretari general del Partit Popular de Catalunya i es presentaven els pactes pels diferents municipis, sempre s'anticipava els interessos del municipi als interessos genèrics. Per què? Perquè els ajuntaments el que se té que parlar és de la realitat del poble, si necessita més allumbrat, si necessita més bancs, si necessita clavegueram, si necessita asfaltar carrers, si necessita un col·legi, si necessita pues un CAP o el que sigui. Aquests són els problemes reals dels municipis. I amb això, qualsevol persona que puguis coincidir amb el teu programa i el seu programa, pues per què no, si és pel bé del municipi? Quan això se complica? Això se complica realment quan alguns municipis, com és el cas de Reus molt concretament i del seu alcalde, anteposen els interessos de la política general de Catalunya als del propi municipi. Miri, jo vaig a dir una cosa, jo hi ha una persona que li tinc molta estima i admiració, que és l'exalcalde de Tarragona, Joan Miquel Nadal. I Joan Miquel Nadal era aquell alcalde que anteposava sempre els interessos de Tarragona, els interessos del partit i els interessos genèrics. Jo penso que això és un bon alcalde, és lluitar i treballar pel teu poble.
El que passa que m'ha posat un exemple que és un pèl complicat d'analitzar en aquests moments, que no tampoc tocaria, però clar, la senyora Alegret vostès no l'han conservada com a cap del partit a Reus. És a dir, que un cop ha desaparegut aquell pacte, també ha desaparegut la persona que el protagonitzava. Ha desaparegut perquè els partits, tots els regidors han cregut oportú que tenia que haver un canvi. Vull dir, si hi ha 6 regidors i 5 diuen que hi ha un canvi, hi ha un canvi. Vull dir, jo penso que la senyora Alicia Alegret ha fet un bon treball a l'Ajuntament de Reus, i és companya meva. L'únic que ha passat ha sigut això, l'únic que ha passat és la traïció de l'alcalde, amb el qual ha trencat un pacte. I és que el més curiós de tot això és un alcalde que diu: agraeixo el treball que s'ha fet, el treball ha sigut altament positiu, tremendament positiu, han fet un bon equip de govern, però me manen des de dalt de que es trenqui aquest pacte. És a dir, que els interessos del viatge sobiranista del senyor Artur Mas són superiors als interessos del propi Reus. Això és el que ha passat, no? Ha passat una altra cosa. El que passa és que, per exemple, en el cas de Cambrils continua havent-hi aquest mateix pacte en Convergència i Unió. Bueno, hi ha Calafell, hi ha uns altres... Vull dir, jo el que em vull referir és de que quan estem parlem de pobles i de municipis. I si hi ha carrers per asfaltats, tant serà per Esquerra Republicana com el Partit Popular, com serà pel que sigui. Per tant, aquests pactes de que realment entre els programes, si fas una fusió o una integració, són els mateixos, fem-los. Ara, quan se complica? Quan algú com l'alcalde de Reus ha volgut anteposar els interessos del senyor Artur Mas als interessos del poble. Doncs parlem d'alcaldes, però en aquest cas de Tarragona, senyor Luna. Com veu la situació aquí? Quina creu que serà no tant el resultat, sinó quins seran els trets principals d'aquesta campanya que ja estem practicant a l'AS? Bueno, jo penso que Alejandro està molt consolidat a Tarragona i jo estic plenament segur, totalment segur, que el pròxim alcalde de Tarragona es dirà Alejandro Fernández. És una persona que té capacitat de treball, té capacitat intel·lectual, té capacitat, estima, passió pel seu municipi i, per tant, té tots els ingredients que es poden tindre perquè sigui un extraordinari alcalde per tot Tarragona. És una persona que coneix els barris, és una persona que coneix tot, vull dir, perquè ve de barri, o sigui, i és una persona que jo penso que és el millor alcalde que podem tindre tots els tarragonins, no? Si em permetrà també esmenar-li el fet de que objectivament els números no diuen això, que en principi sembla ser que el moment àlgic del PP a la ciutat de Tarragona es va esdevenir durant les eleccions generals últimes, però des d'aleshores la tendència és de descens. De Mira, jo li vaig dir una cosa i l'exemple que vaig ficar és molt fàcil i molt senzill. Jo sempre amb Alejandro he vist Javier Albiol. Sempre he vist Javi García Albiol, l'alcalde de Badalona. Si les enquestes que s'han fet a Badalona... Home, tenen una alçada una mica diferent, eh? Sí, però la capacitat la mateixa. A vegades no està en l'altura, sinó en la capacitat de fer. I a vegades, moltes vegades, les coses petites són més multifuncionals que les grans. Ja sabem allò del pot petit. Jo sóc una persona que aprecio molt el Javi García Albiol, inclús sóc padrí d'un fill seu, i l'estil de fer política dels dos és el mateix. Per tant, no parlem de qüestions genèriques ni enquestes genèriques que venen més per la marca del partit o de la formació política que de la persona. Jo veig amb Alejandro que s'assemblen moltíssim els dos a l'hora de fer una campanya, a l'hora d'estar en contacte amb la gent, a l'hora de proximitat. Per tant, no és impossible. Si nosaltres tenim l'alcalde de Badalona, que és la tercera població més important de Catalunya, per què no ho pot ser Alejandro Fernández a Tarragona si reuneix les mateixes condicions? Vol dir que en un moment determinat els números poden possibilitar que el senyor Alejandro Fernández pugui ser el... És a dir, que una cosa és la marca. Una cosa és la marca del partit i de la formació. I una altra és la marca de qui lidera aquell projecte. I, esclar, i la marca d'Alejandro és una marca potentíssima. Seria una condició sine qua non a l'hora de donar suport a un equip de govern guanyador? El fet que el senyor Alejandro Fernández fos l'alcalde. No, jo crec que el que s'ha de fer ara és que nosaltres tinguéssim aquella majoria que és la que després definirà molt el panorama polític a Tarragona. Perquè bàsicament sembla, tornant amb els números, que són els únics que ara en aquests moments podem argumentar, tenint en compte les circumstàncies, que
l'actual equip de govern municipal que protagonitza el senyor Ballesteros té una possibilitat real de continuar, però amb una menor acceptació, i en canvi es pot trobar només, diguem-ne, des del camp no sobiranista, tant a vostès com el potencial de Ciutadans que pugui tenir per entrar-hi. Llavors podria ser una llista, diguem-ne, no sobiranista, la que podria guanyar aquí a Tarragona? Jo crec que és erróneo, per complet, si nosaltres portem la política municipal a la política sobiranista. És a dir, Tarragona té uns problemes, Tarragona té uns perfils, Tarragona té un futur extraordinari. És algo que encara es pot fer moltíssim més, no perquè el temps diu que canvia, sinó perquè les possibilitats les té per poder fer. Si es fa amb clau, si pacto amb el sobiranisme o no sobiranisme, això ja ho farem al Parlament de Catalunya. Aquí el que s'ha de pactar és per Tarragona, és per la ciutat, és per la seva capitalitat, és perquè no perdi pes com està perdent pes davant de Barcelona, és perquè tingui el cos que és de ser una gran ciutat. I això solament ho pot defensar aquelles persones que senten profundament Tarragona, que no estan condicionats a fils que els moguin des de Barcelona, i abans de ficar un exemple, Joan Miquel Nadal ha sigut un alcalde que mai s'ha deixat portar per això. És a dir, que parlem de tarragonisme sense ideologies. No, claro, parlem de Tarragona. És que Tarragona està perdent dia a dia, amb el discurs del nacionalisme, si volem, del sobiranisme, està perdent el pes específic que Tarragona sempre ha tingut. I s'ha de recuperar aquesta capitalitat. I aquesta capitalitat és estimant tremendament a Tarragona, convertint-te, si és necessari, en un nacionalista tarragoní. Doncs amb aquesta sentència que pot fer forat, moltes gràcies per estar entre nosaltres, i si convé, una altra ocasió, tindríem molt de gust de tenir-lo aquí. Moltes gràcies.